Per facilitar la recollida de residus destinats a la deixalleria, s'ha incorporat una mini deixalleria mòbil i podem llançar residus de petit format com roba, plàstics no envàs, càpsules de cafè separant les de plàstic i les d'alumini, petita electrònica i informàtica, piles i bateries. La deixalleria permet fer una recollida selectiva dels elements que no es poden dipositar en els contenidors habituals, com voluminosos, fustes, restes de poda, olis vegetals i altres residus especials com residus tòxics i perillosos. Pel nostre bé, recicla bé.